Perquè puguis gaudir d'una carn suau, melosa i aromàtica, és important que cada peça hagi passat per un temps mínim de repòs abans d'arribar a la carnisseria. En alguns casos, com en certes parts de la vedella, aquest període de maduració s'allarga una mica més en cambres on es donen les condicions òptimes de temperatura i humitat. Així s'aconsegueix una carn molt tendra amb un sabor deliciós i plena de matisos. Per als nostres productes de l'era hem incorporat un nou sistema d'envasament, més prim i més compacte, que permet eliminar tot l'aire que hi ha en contacte amb l'aliment. Així la peça manté totes les propietats i es conserva en millors condicions durant més temps. Aquest mètode també permet que la carn segueixi el seu procés natural de maduració i així s'aconsegueix un resultat final més gustós i més tendre. Quan l'obris, veuràs que el tall recupera el seu color natural. El nostre nou envàs ocupa poc espai i permet estalviar un 70% de plàstic. El trobaràs a la vedella ecològica i de l'era, el porc ecològic, els elaborats ecològics i el pollastre i indiot ecològic.